vaig veure en el diari, no fa pas massa, 7 d'octubre, que titulava que la Generalitat atura l'àrea residencial de l'Avellaneda. La Generalitat atura l'àrea residencial de l'Avellaneda. I després, més en concret, que el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, ha decidit declarar la nul·litat d'un seguit d'acords presos els darrers anys que afecten aquest desenvolupament d'aquest àrea. Que jo voldria saber com està la situació. Si aquest àrea es farà o no es farà, si aquests canvis signifiquen que nosaltres com a Ajuntament hem de fer algun recorregut més. Jo penso que és important, perquè si no hi estem a sobre, bé, hi hauria unes plusvàlues adquirides pels propietaris d'aquests terrenys, als quals se'ls podia retornar o no, jo suposo que s'ha de retornar aquests terrenys, i, bueno, tota una confusió legal que penso que val la pena nosaltres com a Ajuntament tinguem presents. Per tant, voldria tota la informació oportuna. Poder no és tan gruixut com deia el diari, penso que caldrien fer el seguiment de tots aquests acords que significa que queden invàlids, però òbviament té una gran transcendència. I si de l'altra àrea en sabem alguna cosa més? És a dir, és cert que l'altra àrea doncs, està molt més lligat a la trama urbana, però clar, eren dos projectes que van plantejar en un moment en què la Generalitat demanava que els ajuntaments fessin un esforç per habitatge, precisament, per donar habitatge assequible a la població. Han canviat molt les coses, d'acord, però sí que valdria la pena que nosaltres com a Ajuntament amb temps sapiguéssim aquestes qüestions. Moltes gràcies. Senyor Lloris. Evidentment m'ha demanat dos conceptes, és a dir, l'afectació que hi hauria amb la nul·litat, que va haver-hi aquell problema que va sortir en dos, va haver-hi un error en la transcripció inclús de la nul·litat, que ens va fer anar una mica de mal de cap a tots plegats perquè no sabíem exactament en què afectaríem, i m'ha demanat també el tema de plusvàlues. Jo em comprometo, i aquest cop no m'equivocaré de grup, no m'equivocaré de grup, li remeti, perquè hauré de demanar quant a les plusvàlues o grau d'afectació que pugui haver-hi, per tant li contaré per escrit els dos conceptes, si a vostè li sembla correcte. Gràcies. Senyor.